Molt bé, pare i filla, no? Efectivament. Molt bé. Quina importància per a vosaltres té una gala com esta que anem a viure esta nit? Home, ja és moltes de les que jo he participat, no? I sempre dic el mateix, jo crec que esta gala el que està, d'alguna manera, diríem, és l'argamassa que estructura un poc el teixit empresarial professional de la ciutat i possiblement dels voltants de la comarca, i és, jo crec que és l'element distintiu i direm, la guinda que colma després de el que sempre ha sigut la Setmana de l'Economia, que enguany és bo també esta dispersió de dos actes, pues no sabem com quedarà millor, però per a nosaltres jo crec que és molt important que tot acabe en un acte d'este prestigi que està agarrant, de la gent que ve, el tema dels premis i tot això està sempre, és una guinda que colma tota la trajectòria, no sols ja d'anys, anys, que hi ha gent que ve que és molt antiga i tal, sinó també l'any a any, o sigui, tot el que han fet de l'any passat a este. Ton pare ho ha dit, és una gala amb molt de prestigi, uns premis molt prestigiosos, amb molta solera, 16 anys. Això imagine, no?, que li dona encara més importància a esta gala, a estos premis. Sí, sí. Jo és la primera vegada que vinc, he de dir-ho, i també que ha dit a la gent que ve. O sigui, per a la gent que està vinguent molts anys és important, però la gent que és nova també, perquè així ens fa conèixer dins del sector empresarial i també conèixer a més gent d'ací del Cira i fer un bon networking en tot el que és la Ribera, o cada vegada és més important aquesta gala, entonces pues també ens ajuda a conèixer entre nosaltres els empresaris. I de veres se coneixen així altres empresaris, se xerra amb gent del mateix sector, se parla d'economia? Tot sector o no, així al final tens... Així, no, evidentment, no és una gala que se vinga expressament a intentar buscar un client i tal. Se trata d'establir relacions. El networking té que ser establir relacions, intentar que siguin duraderes i que siguin... no saps per a quan ni com serà aquesta relació que establixes, però sí que és important. Això, jo et fico un exemple, us dic una anècdota. La primera vegada que jo vaig vindre així, al final, quan agarrem a cara al cotxe, en les persones que anava i tal, em preguntava, bueno, i què has fet en tota la nit? Perquè no me van veure tota la nit, efectivament, el que has fet tota la nit, perquè nosaltres estàvem mitjant, però també, no? Jo dic, mira, pues espera, no he valorat encara l'alcance de lo que jo professionalment puc tindre després. Després, per la nit, en casa, quan vaig arribar, vaig fer un resumen i vaig compartir però mira, pues he parlat en que feia no sé quants anys que no l'havia vist, l'ha retornat allí, he vist a fulanita que m'ha comentat que necessita ajuda i tal, i l'he oferit ajuda, després pot ser que la tinguera o no la tinguera, o la necessitara, i li vaig fer un resumen i dic, són les 3 hores més rentables que he tingut en tot l'any, quizás, no per res, no tens un retorn econòmic ni empresarial automàtic, però estàs sembrant sempre la possibilitat de que tingues una necessitat i busques a la persona que has trobat així i te'n recordes d'ella, o al revés. Jo sempre dic que això és encendre bombilletes en el cap. Si no està encesa, no la veus. Això encén l'interruptor. I avui, això, a plantar alguna llavoreta, no? També, esta nit també. Per supost, sempre. Ja any enrere any sempre ha sigut així, no? Molt bé, anem a disfrutar ja en breu de la gala. Gràcies als dos. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres.